Comencem aquesta tercera xerrada del cicle de xerrades que sabeu que organitza la secció de Ciències de l'Institut d'Estudis Lleidatans. Veig moltes cares joves i públic nou en aquesta sala, el qual sou molt benvinguts, s'ha de rejuvenir l'interès per la ciència. Aquesta secció i aquesta casa en general el que pretén és la divulgació de la cultura, des del nostre vessant de la cultura científica. Llavors organitzem cada any 2 cicles, un de primavera i un de tardor, amb diferents continguts. De vegades és un cicle que tot ell té un fil conductor o de vegades són, com és el cas, cicles que agafen diferents temes d'interès social. I avui tinc el plaer de presentar-vos al conferenciant, que és Josep Mallol, que ens parlarà de les sondes Voyager i les aportacions a la ciència i les vicissituds que van tindre aquestes sondes que han demostrat ser incombustibles. No sé si potser, Josep, ens sobreviuran a tots aquest pas, però han superat les expectatives. Bé, el Josep, ell és professor de matemàtiques al Col·legi Clavé, ha estat president de la Societat Astronòmica de Lleida durant 23 anys, és professor d'astronomia i de música, és un gran aficionat a la música del grau sènior de la Universitat de Lleida, també ponent en nombrosos congressos, tant d'astronomia com de matemàtiques, i és divulgador d'astronomia, que ho va ser, potser aquesta versió és més mediàtica a TV Lleida entre l'any 2005 i el 2015. El Josep va començar la seva afició a l'astronomia, en parlàvem tot just fa un moment, de ben jove. Diu que va ser una revelació que va tenir durant un estiu que estava molt avorrit i llavors va mirar cap al cel i allà va començar la seva afició. Llavors, quan va venir aquí a Lleida, va contactar amb Ramon Roure i ell, diguem que aquesta llavor que començava de la seva afició per l'astronomia, doncs se va potenciar i multiplicar i no ha parat mai més. Els seus estudis de matemàtiques, de ciències exactes, també li recordava jo que jo a la facultat, teníem la facultat a la plaça Universitat Junta, i quan pujàvem, aquell edifici és com un estil Harry Potter, és laberíntic. Llavors pujàvem per unes escales i veiem sempre una porteta tancada així molt misteriosa, que mai vaig veure oberta, que era càtedra d'astronomia. Llavors ell m'ha corroborat que abans, així com ara, diguem, molts aficionats a l'astronomia ho fan a través de la carrera de físiques, molt temps enrere eren a partir de ciències exactes i hi ha una raó que també ens explicarà. Bé, no m'estenc més perquè han vingut a escoltar-te tu i gràcies per acceptar la nostra invitació i benvingut. Moltes gràcies. Doncs, molt bona nit a tothom. Per part meva és sempre un honor i un privilegi estar en aquesta venerable casa i sala aportant una mica de les meves aficions i dels meus estudis. I no vull començar sense agrair molt tant amb aquesta casa com amb aquesta oportunitat, sinó també el traspassat, el senyor Roure, Ramon Roure, que em va facilitar l'any 1987 les primeres diapositives. Això el jovent no sé si sap què són, però les diapositives eren uns trossos de pel·lícula que anaven encastats dintre d'uns marquets de plàstic i en deien filmines diapositives i em va proporcionar els primers que van arribar de la missió Voyager a Júpiter. 100 diapositives. Amb aquestes 100, i cada una portava la seva referència. I allò per mi va suposar una cosa molt, molt, molt important perquè me'n vaig adonar de la importància que tenia aquesta epopeia, aquesta missió,
Aquest periple, estem parlant del 87, faltaven 2 anys pel 89, el 25 d'agost, en parlarem. Comencem, dic testimoni de la humanitat per el que veurem a continuació. El que va fer la Voyager, no es podia haver fet sense que l'il·lustríssim científic històric mundial absolut, un dels grans genis, que es deia Pierre-Simon de Laplace, i el Henri Poincaré, francès, tots dos francesos, van aportar dins de l'estudi d'un tema que en matemàtica física, perquè aquí es dilueixen les fronteres entre la matemàtica i la física, que es diu el problema de 3 cossos. El problema de 3 cossos procura predir on estaran situats 3 cossos al llarg del temps, coneixent les seves dades, sobretot de massa i velocitat. Aleshores, el problema de 3 cossos absolut general, encara que jo sàpiga, no està resolt, però en casos particulars sí. El problema de 3 cossos, en el cas en què una de les masses, un dels cossos sigui puntual, evidentment, Sol, planeta, nau, és un problema de 3 cossos, però diguéssim que no és general, perquè un dels cossos es pot considerar massa zero comparat amb un planeta i amb el Sol, la nau Voyager, per exemple. Doncs el Pierre-Simon de Laplace i el Henri Poincaré van començar a estudiar aquest problema. Sense els seus estudis no seria possible tot el que va venir després. A continuació, tenim, aquí sí que ja, ara ja ens posem en matèria, el senyor Michael Minovich i el senyor Gary Flandro. Michael Minovich, 1961. Aquest era el senyor Michael Minovich, el 1961. Michael Minovich era un matemàtic i Gary Flandro era un enginyer, però amb uns fonaments matemàtics molt grans. Bé, el Michael Minovich era un acabat de graduar, o sigui, un noi de 23 anys, acabat de graduar en matemàtiques al Caltech. El Caltech és l'Institut Tecnològic de Califòrnia, que és una de les millors institucions científiques del món, i li van proposar, va fer un campus, així com tothom coneix que hi ha a l'estiu campus de bàsquet, campus de handball, campus de béisbol, també hi ha allà, també hi ha campus de matemàtiques. I el senyor Minovich va participar en un campus d'aquest, on el resultat final era un treball. Doncs aquest treball se li va proposar i se li va proposar el treball de quina seria la manera òptima per circular per tot el sistema solar, sobretot l'exterior, estem parlant de 1961, el sistema solar exterior, llavors ell va aconseguir temps d'un dels grans ordinadors IBM que hi havia en aquella època, el 7090, un ordinador monstruós, que avui en dia segurament seria similar a aquest, però en aquella època era molt monstruós. Pensem que l'any 61 va ser quan el Yuri Gagarin va donar una volta a l'espai, per primer cop a la història. I el senyor Minovich es va mirar aquest problema, hi va treballar molt i es va adonar, aquí això és una cosa que és definitiu, es va adonar que les posicions dels planetes exteriors del sistema solar, Júpiter, Saturn, Urà i Neptú, estaven pràcticament alineats des del 75 pràcticament fins al 90. Pràcticament alineats. Pensem que aquests planetes tan llunyans, relativament a nosaltres, es mouen molt a poc. I com es va adonar d'això, va veure, amb l'ajuda de la resolució del problema de 3 cossos,
va veure que era possible que una nau anés d'un planeta a l'altre aprofitant l'assistència, el que aleshores n'hi van dir assistència gravitatòria. L'assistència gravitatòria vol dir que tu t'acostes a un planeta, t'atreu, però entres en un angle de manera que no hi caus, sinó que t'accelera i després de l'accelerar-te surts amb una velocitat molt superior per anar a una altra direcció prèviament determinada. Això costa molt, és molt difícil, això. Doncs ho va fer. I va dissenyar això, i ho va publicar, o sigui, no ho va publicar, va fer el treball, com avui en dia es fa un treball de recerca, va fer un treball i el va entregar. I aquest treball, en principi, va quedar arxivat. Després, el senyor Gary Flandro, que ja estaven a l'any 65, ningú havia anat a la Lluna encara, però es va començar a preocupar perquè li van donar un encàrrec, li van fer un encàrrec, que mirés quina seria la manera que la NASA pogués dissenyar unes naus per anar al sistema solar exterior. Aleshores, buscant, va trobar el treball del Michael Minovich i va dir, això ho tenim aquí. Les equacions del Michael Minovich van ser aprofitades també per una altra missió que es deia Mariner de la NASA, Mariner Venus, per fer servir Venus d'accelerar cap a Mercuri, però això és una altra història. La qüestió és que el 1965, a partir del 1965 es va posar en marxa un projecte que es deia Grand Tour Júpiter-Saturn. De moment, l'ambició era aquesta, Júpiter-Saturn, no era més ambiciós que això, que ja era molt, perquè ningú havia anat més enllà d'intentar anar a Mart, ningú havia fet. Júpiter, com sabem, està a uns 800 milions de quilòmetres de la Terra, o uns 700, depèn de la posició de la Terra, entre 780 i 800 milions de quilòmetres de la Terra, i a Mart només hi ha 228 milions del Mart al Sol, i per tant entre un i l'altre hi ha 500 milions de quilòmetres, que és el que s'anomena el cinturó d'asteroides, i a més hi havia un altre problema molt greu a resoldre, que és que s'havia observat que Júpiter se sospitava que tenia un camp magnètic molt potent i això no sabia com podia afectar una nau que s'hi acostés. Doncs bé, a partir del 1960, a partir que es va arribar a la Lluna, posem-ho així. O sigui, quan ja el 1969, que aquí hem tingut uns testimonis molt potents de quan es va arribar a la Lluna, a partir d'aquí l'entusiasme barra pressupost de la NASA per la Lluna va anar disminuint. Quan ja es va tocar la Lluna, Apol·lo 11, Apol·lo 12, 13 no, però quasi 14, 15, 16, 17, van tallar el pressupost el 1972, però ja des del 1969-70 ja la NASA estava embarcada en un primer gran projecte que consistia en anar a Júpiter i a Saturn i analitzar-los. Hi ha un tercer senyor, que és el Carl Sagan, que després en parlaré quan parli del disc, que aquest senyor, el Carl Sagan ha sigut probablement el més gran. Ell crec que era biòleg i treballava a la Universitat de Cornell i ha sigut probablement, jo crec que sense discussió, ningú ho discutirà, un dels més grans divulgadors científics de tota la història, Carl Sagan, amb els mitjans de què disposava, mitjans de cine, de televisió, va fer una sèrie anomenada Cosmos, que ara s'ha tornat a reeditar, i jo crec que va representar una fita, hi ha un abans i un després de la sèrie Cosmos. Molts aficionats a l'astronomia ho són gràcies a la sèrie Cosmos, deguda al senyor Carl Sagan. Carl Sagan era un gran científic
però un científic que moltes vegades traspassava les fronteres del que és la ciència i s'anava també cap a l'humanisme, i és una de les persones més implicades en el disseny de... Clar, si tu envies una nau i no ha de tornar mai més, algú la pot agafar. Si tu envies una nau, evidentment no tripulada, que ningú es pensi que del que estic parlant ara no hi ha res tripulat. Que jo sé que al jovent avui en dia li agradaria molt això, però encara no. Les naus són no tripulades, doncs si tu envies una nau a l'espai exterior i no ha de tornar mai més, i l'envies i s'ha de morir algun dia viatjant cap enfora, i no dic cap a l'infinit, no ho dic, perquè ningú ho sap encara, aquesta nau ha de portar un missatge nostre. I aquest missatge és el que el senyor Carl Sagan va ser un dels responsables principals del seu disseny, del missatge de la humanitat cap a l'espai exterior. Tal com deia abans, primer es va dissenyar un petit projecte que, per entendre'ns i parlant així de manera una mica grollera, era una prova de foc, era com a les guerres molt antigues que primer anaven els soldats que es deien que eren els que eren carn de canó. Doncs aquestes naus, les Pioneer 10 i 11, es van dissenyar no per fer grans aportacions científiques, que s'hi pot ser també, però no per això, sinó per a veure què passava quan anaven a l'entorn, al veïnatge de Júpiter i Saturn. I en base a aquests resultats, estem parlant del 72, 73, 74, 1972, 73, 74, les naus Pioneer 10 i 11, que portaven aquesta mena de missatge, aquí veieu aquesta mena de missatge, que consisteix en una placa, amb una parella d'home i dona, i una cosa molt, molt senzilleta. O sigui, clar, ens hem de posar en la mentalitat humana d'aquella època, que és on és el Sol, aquí veiem els planetes del sistema solar a sota, la placa groga aquesta, i del tercer planeta surt una fletxa amb una nau que és la Pioneer, no? Després hi ha aquesta mena d'irradiacions, són els 14 púlsars que hi ha a prop de la Terra que poguessin servir com una mena de mapa pels extraterrestres que puguin trobar aquesta nau. Bé, això és molt, permeteu-me l'expressió, molt naïf, però és el que hi ha allà, O sigui, això ja està. Ara mateix aquesta nau està inoperativa, morta, viatjant a gran velocitat cap a l'espai exterior. Dues naus, Pioneer 10 i 11, sortint de l'espai exterior, i ja no se n'ha sabut mai més res. Allà estan, sortint. A una velocitat no tan gran com la Voyager, però allà estan. I bé, les Pioneer van fer... No era el seu principal objectiu obtenir grandíssimes fotografies. Van obtenir aquestes. Aquestes fotografies avui en dia estan absolutament superades per qualsevol aficionat, fins i tot amb un mòbil acoplant-lo al telescopi. Però en aquella època tenien molt valor perquè eren naus que van passar a prop d'aquests gegants del sistema solar. Tenien molt valor. Avui en dia no en tenen de valor. Això no té valor avui en dia. Aquesta imatge de Saturn, un aficionat, un bon aficionat a la nostra societat astronòmica, hi ha aficionats que fan fotos de Saturn que a més es retoquen i es milloren i surt un Saturn que emociona. La imatge de Saturn emociona. Aquesta no gaire. Però bé, la qüestió és que a partir dels resultats de les Pioneer es va decidir portar a terme allò que és l'objecte d'aquesta conferència, que és
les naus Voyager 1 i especialment 2, que per això estem aquí, perquè aquest any fa 30 anys de l'última fita de la Voyager 2. Aquí tenim el Tobias Owen. El Tobias Owen és aquest senyor que està a totes les fotos, de les 3 primeres fotos, saludant el president Bush, el president Reagan. I per què saludava tants presidents? Doncs perquè la missió continuava i els Estats Units anaven passant presidents, però la missió seguia allà i anava descobrint coses. Ronald Reagan, George Bush, Jimmy Carter. Jimmy Carter és aquest senyor, amb la foto més gran, ros, que és el que presidia els Estats Units l'any 1977. Els que no som tan joves ho recordem, el Jimmy Carter, que li deien el rei dels cacauets, i va presidir els Estats Units i sota el seu mandat es va enlairar les naus Voyager. Aquí tenim el missatge principalment elaborat amb molts col·laboradors també del Carl Sagan, amb una mena d'aquest disc daurat que veieu aquí, és un manual d'instruccions. Clar, aquí jo crec que ja la cosa es va desmarxar una mica, perquè un manual d'instruccions, a veure, per un extraterrestre, que això no és un disc, el disc està a sota, el disc és aquest que veieu aquí, amb aquests 2 senyors amb la bandera americana, és un disc de coure recobert d'or massís i que està acoplat a la nau, amb aquesta nau. I bé, no cal abundar-hi més, però el que és important és que va ser enlairat el 1977. Va ser encapsulat dintre d'un coet Titan Centaure. Veieu la nau, el Voyager, sent encapsulat. És una antena rígida d'uns 3,6 metres de diàmetre, una antena parabòlica rígida de 3,6 metres de diàmetre, amb tots els instruments a sota. Això que veieu aquí, el làser es veu, però... Vale. Doncs això que veieu aquí, veieu que aquí hi ha un disc, aquí hi ha un disc rodó, que és on hi havia encastat el missatge, no? Aleshores, veiem el coet enlairant-se, perquè veieu el tamany de la nau, que era més o menys d'un petit autobús escolar posat en vertical, ficat en un coet i cap amunt. La nau consistia en això. En aquella època, i una vegada vaig parlar amb un que tenia relació amb els que la van fabricar, i diu, és que la nau Voyager suposa una frontera, és tecnologia dels anys 70. Els anys 70 era una nau sòlida, ben feta, rígida, eficaç i competent. No era una nau ni fabricada en sèrie, ni fabricada amb materials de segona, no, a consciència. Més o menys com els que van anar a la Lluna, que també era tot fabricat a consciència. Eren materials, això és la nau, i veieu que la nau en conjunt és molt més gran que això, perquè aquí veieu un màstil que surt cap allà a dalt a l'esquerra. Aquest màstil tenia uns 13 metres de longitud, 13 metres, i en total la nau simulava els vèrtexs d'un tetraedre. Un tetraedre ja sabeu que és un poliedre de 4 cares. Això estava fet així. Després això es va desplegar quan va sortir del coet, perquè això no anava tot plegat a dins del coet. Això estava fet així perquè van considerar que si aquí hi havia, això que veieu aquí, aquest cilindre que veieu aquí, és el generador termoelèctric radioisotòpic, que és un malnom per dir una pila atòmica. Evidentment, tot té un perquè. Les naus que anaven a Mercuri i a Venus portaven unes plaques solars i llestos. Perquè estem a prop del Sol, traiem l'energia solar i llestos.
Aquesta nau havia d'anar en direcció contrària a 750, 800, 1.000, 2.000, 3.000, 4.000, 5.000, quasi 5.000 milions de quilòmetres, i allà la llum del sol és minúscula. I per tant havia de portar una bona càrrega d'energia elèctrica en forma de bateria atòmica. Això són generadors que amb el fred de l'espai i la desintegració del plutoni, amb aquesta diferència de temperatures, fabriquen electricitat. És una llei física bastant fàcil. Així, doncs, amb l'energia atòmica, juntament amb la desintegració del plutoni, juntament amb el fred de l'espai, es genera energia elèctrica. Després tenim aquesta mena d'antena llarga, que també té quasi 10 metres, era l'antena de transmissió cap a la Terra, i l'antena parabòlica era la de recepció de la Terra. Després hi havia, amb un altre vèrtex del tetraedre, hi havia el braç, el que anomenaven el braç d'imatge. El braç d'imatge consistia bàsicament en càmeres. Càmeres bones, però no són càmeres fotogràfiques. Alguna missió ha portat càmeres fotogràfiques, no, eren càmeres de televisió. Càmeres de televisió, i després tenia molts altres instruments, un fotopolarímetre, un espectròmetre interferòmetre d'infraroig, i sobretot tenia dues càmeres de televisió, una gran angular i una que denominaríem teleobjectiu. O sigui, una per fer les coses més de prop i una altra per fer grans panoràmiques. Dos càmeres bàsiques. Avui en dia això està molt millorat, però en aquella època... I clar, està en un vèrtex. El magnetòmetre, que és l'antena llarga aquesta, està en un altre vèrtex, i després l'antena de transmissió, juntament amb la pila atòmica, era una altra. Per tant, en configuració de viatge, semblava un tetraedre despullat, diguéssim, amb 4 vèrtexs, viatjant per l'espai. Molt bé. Aquí tenim el disc d'or. Aquest disc, aquest de la dreta, allò és el manual d'instruccions, aquest de la dreta, conté salutació del president dels Estats Units, del secretari general de la ONU, salutacions en 54 idiomes, cants de balenes, sons de la terra, 90 minuts de música, on als minuts de música hi ha, per exemple, música de tot el que se'ls va acudir, des de Bach, Beethoven, Rolling Stones, Beatles, Chuck Berry, tot els que l'any 1977 es podria fer. Doncs bé, això és el que porta. La trajectòria, anem al viatge. Això, no sé si diu gaire, no sé si es veu, bueno, es veu molt bé, però no sé si diu gaire, és una mica feixuc. Per això jo crec que si ara es veu aquest vídeo, això mateix, molt bé. Hem vist el Voyager 2 sortint de la Terra. És que com que un vídeo val més que 1.000 paraules, si es veu... Vale. Veiem el Voyager 2 i el Voyager 1. Això mateix. Creuant la trajectòria de Mart i acostant-se, això va una mica a trompicons, la Voyager 2 va sortir primer, va sortir el 20 de setembre, el 20 d'agost, i la Voyager 1 va sortir el 5 de setembre. Però això ho van fer expressament perquè després s'havien de trobar. Jo em pensava que aquest vídeo es veuria molt bé, perquè és molt impressionant aquest vídeo, perquè es veu com aquí veiem les dos Voyager, com es troben amb Júpiter. Vaja, no es veu gaire bé.
I després de Júpiter, o sigui, tiro enrere, així es veu millor. Mireu, primer el llançament va ser el 20 d'agost i 5 de setembre, la Voyager 1 i la Voyager 2 en blau i la Voyager 1 en color morat. Això, avui en dia, això que veieu aquí, avui en dia és impensable. Van sortir el 77, veieu? El 79 ja estaven a Júpiter. Només 2 anys per arribar a Júpiter. Van aprofitar l'assistència gravitatòria gràcies al Michael Minovich. Van aprofitar l'assistència gravitatòria de Júpiter per totes dues encaminar-se cap a Saturn. A Saturn hi van arribar el 12 de novembre i el 25 d'agost i el 12 de novembre del 1980 i 81. És a dir, en 3-4 anys, havien arribat a Júpiter i a Saturn. Avui en dia és impensable perquè els planetes ja no estan posats així. Això va ser perquè es va saber que els planetes estaven alineats així i no tornaria a passar sinó amb 176 anys. Si volien tornar a tenir els 4 planetes alineats per poder anar d'un a l'altre, havien d'esperar 176 anys o ho feien aleshores. Per tant, si no agafes aquest tren, si perds aquest tren, cap dels que hi havia allà ja no ho tornaria a viure mai més. Per tant, el van agafar i Déu-n'hi-do del resultat que va donar. Tenim Júpiter, tenim Saturn. Aleshores, el 24 de gener del 86, la Voyager 2 es va trobar a morar. La Voyager 1 va sortir, va aprofitar l'assistència gravitatòria de Saturn i se'n va anar cap en direcció nord, diguéssim, del pla del sistema solar. I la Voyager 1 ara és la més llunyana que hi ha, el Giny, la màquina més llunyana que hi ha fabricada per la raça humana, ara mateix. La Voyager 2 va passar per Urà el 24 de gener del 86 i el que estem celebrant avui és el 25 d'agost del 1989. I aleshores, ara m'interessaria... Jo no soc molt amic ni partidari d'insertar, de posar gràfics en una conferència. No soc molt partidari perquè, jo crec que ja no és gaire emocionant si no et dediques a això. I mirem, aquesta taula, cronologia i velocitats, el 5 de setembre del 77 va ser l'enlairament d'una i el 20 d'agost. Doncs el 6 de gener del 79, 5 de març del 79, i Saturn, novembre i agost del 81. I després, 24 de gener del 86 i 25 d'agost del 89. Però el que m'agradaria remarcar és això, aquesta gràfica. Aquesta gràfica és una gràfica bastant senzilla, perquè diu, la velocitat, a l'eix vertical, hi ha la velocitat heliocèntrica i a l'eix horitzontal hi ha la distància. Fixeu-vos que la nau va començar a 40 km per segon al sortir de la Terra i la velocitat va anar decreixent fins al 9 de juliol del 79, que va arribar a Júpiter, la Voyager 2, i quan va passar per Júpiter la velocitat es va accelerar de 10 km per segon a 28 km per segon. Aquí està la gràcia. Aquesta és la gràcia. Passar per un planeta gegant i aprofitar l'angle d'entrada i la seva massa per accelerar-te i després tot va tornar a caure perquè, evidentment, quan t'allunyes el planeta et segueix atraient, no? És fàcil d'entendre. I després se'n va anar, va decaure fins que va tornar a Saturn. A Saturn hi va arribar a uns 16 km per segon i va arribar a 34 km per segon, gràcies a Saturn. Quasi el doble. Això és la gràcia. Això és el que
el Michael Minovich s'emocionava amb això. Jo crec que emociona tots els que ens commouen aquestes coses. Llavors, des de Saturn va tornar de caure, evidentment, perquè a l'allunyar-se del gegant, una altra vegada el gegant t'estira, i va, clar, com que el viatge de Saturn a Urà és quasi el doble. Urà està a quasi 3.000 milions de quilòmetres i Saturn està a quasi 1.500, per tant és quasi el doble. Per tant, la velocitat va anar d'aquí a Urà, va augmentar poc, i després se'n va tornar, la Voyager 2 va tornar de caure la velocitat fins a Neptú, que va pujar de cop, i després va tornar a caure, i ara està, aquesta és la línia blava, és la velocitat si no hi hagués hagut cap planeta. Si no hi hagués hagut cap planeta, la velocitat hagués anat decaient perquè passis per on passis, el Sol et segueix atraient. Però ara està aquí. La Voyager 2 ha anat decaient, i arribarà un moment, no té retorn, no té retorn. I això que hi ha a baix és la distància del Sol amb unitats astronòmiques. Pensem que una unitat astronòmica són 150 milions de quilòmetres. El Neptú està a 30 unitats astronòmiques. Està 30 vegades més lluny del Sol que la Terra. 30 vegades. Pots comptar, amb això pots especular amb el retard dels missatges. Per exemple, 4 hores, més de 4 hores tarda un missatge d'aquí a Neptú i de tornar. Per tant, havia de ser una nau, no només una nau fiable, sinó que es pogués, diríem, autoreparar si s'espatllava. No hi havia ningú que hi pogués anar a arreglar-la. I costava molts milions, hi havia moltes persones implicades i moltes vides dedicades a això. Doncs bé, per mi aquest quadre és molt bo. Aquesta imatge la passaré ràpid, però és la primera vegada, va ser la primera vegada que una nau, viatjant cap a l'espai exterior, es va tombar i va fer el retrat de família. Quan feia pocs dies que havia enlairat de la Terra, les Voyager van fer aquesta imatge, la Terra i la Lluna. Aquesta imatge està retocada. Com saben els que són aficionats a la fotografia, la Terra és molt més brillant que no pas la Lluna. Llavors, si aquesta imatge està tirada tal qual, aquesta imatge, la Terra hagués sortit cremada i la Lluna no hagués sortit. Si vols veure la Lluna, la Terra l'has de cremar, entre cometes, la imatge. I si vols que es vegi bé la Terra, doncs has d'augmentar molt, has de disminuir molt la imatge de la Terra perquè es pugui veure bé la Lluna. En qualsevol cas, aquesta és la imatge. Fites assolides, ara ja anem directes als descobriments. No em cansaré mai a la meva vida, no em cansaré mai d'admirar les fites que ha assolit aquesta missió. Per mi és la missió més gran d'exploració de la raça humana des que existeix la raça humana. Ho sento, vull dir, em semblen molt bé els descobriments dels segles XV, XVI, XVII, em semblen molt bé, de la Terra. Però aquesta missió ha descobert coses que ningú sabia que existien, ningú ni s'ho podia tan sols imaginar, com ara volcans de sofre fora de la Terra, en un lloc on no hi ha gravetat. Perdó, on no hi ha aire, on no hi ha atmosfera. Volcans de sofre, volcans de nitrogen, que surten géisers amb aerosol. Aerosol és un dels esprais. Surten de sota terra. A Neptú, a 4.500 milions de quilòmetres. No és broma, això. Aleshores, què va descobrir? Per exemple, atmosferes actives, corrents atmosfèrics de gran velocitat, fenòmens atmosfèrics rellevants, imatge i estudi dels anells dels 4 planetes, imatges i estudis dels anells dels 4. Se sabia que tenien anells, ja se sabia. Però una cosa és saber que hi són i una altra cosa és somriu que et faré una foto. Les
més impressionants imatges, fins que no va arribar després la Cassini, dels anells de Saturn, va ser la Voyager 1 i 2, dels anells de Júpiter, dels anells d'Urà, dels anells de Neptú. Els anells de Neptú, veurem després una foto, els va fotografiar d'una manera espectacular. Magnetosferes importants, 57 nous satèl·lits. Això són mons, Va descobrir 57 nous mons. Perquè en algun d'aquests satèl·lits que va fotografiar amb gran resolució hi pot haver vida a dintre. Ningú ho havia fet mai, això. I ho va fer una màquina. Diversitat entre els nous mons descoberts i l'estudi detallat d'Io, Europa, Tità i Tritó. A Júpiter, concretem una mica, a Júpiter ja després s'hi ha tornat a anar, la sonda, per exemple, la sonda Ulisses, la sonda Galileu, als anys 80, finals dels 80, la sonda Juno, que està treballant ara, la sonda Cassini, quan va en viatge cap a Saturn, va treballar molt a Júpiter, però la Voyager va ser la primera que va fotografiar i va estudiar el moviment de la gran taca vermella girant en sentit antihorari, volcans actius a Io. Quan dic a 300 quilòmetres vull dir que els volcans surten, volcans de sofre, en un lloc on no hi ha atmosfera, surten a 300 quilòmetres d'alçada i després cauen com un paraigua. Imatges d'Amaltea, que era el més petit satèl·lit com fet de pedra pòmez, molt a prop de Saturn, molt a prop de Júpiter. Després, la rotació del camp magnètic amb el material d'Io forma una mena de torus. Un torus és una mena de pneumàtic, així, en l'òrbita d'Io, i aurores sobre Júpiter. Aurores sobre Júpiter. Clar, després, com vam disposar del telescopi espacial Hubble, ja tot això es va anar ampliant i confirmant, però aquest va ser el primer. Tenim imatges de Júpiter fetes per la Voyager, el moviment de la gran taca vermella, en sentit antihorari, una taca que, per cert, climatòlegs, tesi doctoral a punta pala, una tempesta que fa 300 anys que existeix i encara no ha desaparegut, i ningú sap per què, i es va desplaçant al llarg del cinturó d'una latitud concreta de Júpiter. Anells de Júpiter. Volcans a Io, que és una primera foto així molt en brut. Io és un dels planetes gegants, dels satèl·lits gegants a prop de Júpiter. Europa, aquí té molt a dir un lleidatà il·lustríssim, Joan Oró. Joan Oró em havia dit, vaig tenir el privilegi de parlar algunes vegades amb ell i em va dir que no havíem de buscar vida a Mart, sinó que havíem de buscar vida a l'interior d'Europa, que allà és possible que n'hi hagi. Perquè això que veieu, això blau, és el que penseu que és. Aigua líquida. Salada. Aigua líquida. Ganímedes. Què té Ganímedes? En teoria també té un oceà interior, però és el satèl·lit més gran de tot el sistema solar. És molt més gran que Mercuri, que el planeta Mercuri. Calixt, un altre gegant completament gelat, va descobrir, quan van arribar a Saturn, aquí hi ha una combinació, hi ha una barreja de les dues sondes. A partir d'aquí ja només serà la 2, perquè a partir de Saturn la 1 se'n va anar cap amunt. Sistema complex d'anells fet de milions de partícules irregulars, gran varietat de satèl·lits a l'òrbita de Saturn, incloent satèl·lits pastors. Això, els que hem estudiat una mica de mecànica celest. En mecànica celest són importantíssims. Els satèl·lits pastors són, com el seu propi nom indica, són satèl·lits dintre dels anells que pastoregen, com si els anells estessin formats per milions d'ovelles, de corders, i els satèl·lits pastors
fan que es recol·loquin, aquests satèl·lits pastors van canviant d'un anell a l'altre, fan una mena de tirabuixó dintre d'un anell. És una mecànica, és una dinàmica apassionant pel que li interessa això, clar. Satèl·lits pastors, algun asteroide probablement capturat, Titan, un satèl·lit de grandària planetària, és el segon més gran del sistema solar, amb una espessa atmosfera de nitrogen i metà, semblant a la de la Terra abans de l'aparició de la vida. Però és que hi va anar allà. Estem parlant del 1981. Molts dels que esteu aquí no havíeu nascut. Molts. Alguns ja sí que havíem nascut. Però a l'any 81 fotografiar a 1.500 milions de quilòmetres un satèl·lit amb atmosfera espessíssima i amb possibles llacs de metà. Metà, gas liquat, gas metà, liquat. Després, aquí tenim, això és un pòster que jo tinc que m'agradaria tenir a l'habitació, si tingués lloc. Un pòster, això és increïble. Aquesta fotografia la va fer quan estava, si no tinc mal entès, uns 15 dies abans d'arribar a Saturn. Uns 15, a millor de quilòmetres per dia, més o menys. Uns 15 dies abans d'arribar a Saturn. Aquesta imatge té harmonia, té poesia. Saturn sense els anells perdria la personalitat, evidentment. Però, a més hem de pensar una cosa. Científicament, Saturn és un planeta que sí, sembla aixetat i està aixetat, perquè dona una volta, així com la Terra, nosaltres tardem 24 hores, Saturn tarda 10 hores només. Hi ha vents de més de 1.000 quilòmetres per hora bufant a Saturn, ara mateix. Vents de més de 1.000 quilòmetres per hora. Els satèl·lits de Saturn, diverses imatges de Titan. Després, ara ja la U ja l'hem deixat córrer, l'hem deixat anar amunt, i tenim Urà. Urà, camp magnètic tombat 60 graus. Com molt bé sabeu, Urà no dona voltes com la Terra així, o més o menys així, sinó que dona voltes així, amb l'eix inclinat uns 97 graus. I el camp magnètic també està distorsionat. El pol sud irradiant grans quantitats de llum ultravioleta, la coberta de núvols a menys 212 graus, 10 nous satèl·lits descoberts a Urà, ampli sistema d'anells considerablement diferent dels de Júpiter i Saturn, perquè són anells que des de la Terra no es veuen. Tu mires amb un telescopi i veus els anells de Saturn espectacular, però ni a Júpiter, ni a Urà, ni a Neptú no hi veus cap anell, i hi són. Són anells molt més petits, formats per partícules més fosques, i aquí tenia un vídeo, però visto lo visto. A veure. Va, no passa res. Va molt lent. Passem. Bueno, i per fi arribem al tema central de la nostra conferència, que és Neptú. 25 d'agost 1989, fa exactament aquest any, el 25 d'agost, ha fet 30 anys. I per això estem aquí. 6 satèl·lits nous descoberts. Mons. Satèl·lits vol dir mons nous. No sé quants... O sigui, en global em sembla que hem llegit 57 mons nous descoberts. Va descobrir 4 anells difosos fets d'un material impossible de resoldre des de la Terra. Al tanto aquí. Després de Saturn, ja no hi ha anat cap més nau a explorar aquests planetes. Hi va haver una nau, la New Horizons, a Plutó, però ni a Urà ni a Neptú encara són les úniques imatges que tenim
d'algú que ha anat allà i ho ha fotografiat i són aquestes. Tota aquesta estona ja estic posant entusiasme perquè m'agradaria que, com jo, apreciéssiu el mèrit que té això, aquest fet, avui en dia encara. Diverses grans taques fosques que després amb el telescopi Hubble es va observar i ja no hi eren, similars a les tempestes de Júpiter, una d'elles de la grandària de la Terra i semblant a la de Júpiter. Camp magnètic inclinat 45 graus, géisers actius a Triton i òrbita retrògrada de Triton. Géisers, si no sabeu què és un géiser, és una mena de sortidor que surt de sota terra a gran potència, a gran velocitat. Tenia un vídeo d'això, però bé. Neptú, més o menys la composició, la gravetat de Neptú és 1,1, 1,14 de la Terra. I aquí m'agrada més aquesta, perquè fixeu-vos que la densitat mitjana, i ara potser valdria la pena entretenir-nos una mica en explicar les diferències entre els 4 grans i els 4 petits. Els 4 petits són Mercuri, Venus, la Terra i Mart. Aquests són els 4 petits, sòlids i antigament anomenats tel·lúrics. I els 4 grans són molt diferents. La inclinació orbital, la gravetat superficial a l'equador és de 11 metres per segon al quadrat. Si fa no fa? Sabeu, no? Física, 9,8. Si fa no fa. Velocitat d'escapament a l'equador, 23,5 km per segon. Velocitat d'escapament vol dir a quina velocitat has d'anar perquè no et capturi novament la gravetat del planeta. A la Terra és d'uns 11,2. A Neptú, 23,5. La magnitud visual, la magnitud des d'aquí a la Terra, mirat des d'aquí a la Terra, és de 7,8. Això de la magnitud també donaria per una altra xerrada. L'ordre de les magnituds és una cosa bastant complicada, però 7,84, si tens present, per exemple, que Venus, quan brilla més, té menys 4, i aquí és 7, vol dir que és molt, molt, molt feble, molt feble. Amb un telescopi d'aficionat has d'apuntar molt bé per veure'l. Has d'apuntar molt bé, saber on apuntes, i el veus, perquè jo l'he vist amb uns 20 centímetres. Jo l'he vist, però costa. Després tenim la temperatura mitjana dels núvols està entre 193 i 153 graus sota zero. I la pressió atmosfèrica és de 1 a 3 bars. La composició atmosfèrica és hidrogen, heli i metà. Aquí tenim una mena d'esquema amb la composició del... Perquè, clar, estem parlant de planetes que no són sòlids. No hi ha... Si hi ha roca, està molt, molt, molt a l'interior, on és impossible d'anar-hi per la pressió atmosfèrica. Doncs tot això ho va investigar la nau Voyager perquè, tal com hem vist abans, la nau Voyager no només portava càmeres, portava detectors de camp magnètic, portava detectors d'espectrògraf, i amb totes aquestes dades que agafava de quan arribava una imatge i amb totes les dades, un ordinador se'n cuidava de fer aquestes fotos. És a dir, la imatge primitiva que arribava de la nau era sempre en blanc i negre, sempre. I després, gràcies a les altres mesures científiques d'espectrografia, d'infraroig, es deduïen tots els elements químics que hi havia, el color que podia tenir, es ficava tot a l'ordinador, es ficava en marxa l'ordinador i sortia fotos com això. Doncs bé, aquí un altre esquema de la temperatura i de les atmosferes, que és significatiu, la semblança que hi ha entre Urà i Neptú
I en canvi Júpiter és una mica diferent de totes perquè, si ens hi fixem, Júpiter té un color més o menys ataronjat des de la Terra. Saturn té un color groc, groc. Urà i Neptú tenen un color blau verdós. Un altre esquema del que podria ser l'interior, això són especulacions, però bueno, jo crec que són bastant fiables, perquè és, i ara que em perdoni Neptú, i que em perdoni Urà, però Urà i Neptú són bastant avorrits. La Terra és el planeta més divertit del sistema solar, perquè tu fotografies la Terra i al cap d'una hora és una altra cosa diferent completament. Neptú i Urà són avorrits en el sentit que per una banda té un avantatge i per una altra banda doncs, té un avantatge perquè pots anar-hi un dia i si torna la setmana que ve torna a estar igual. La Terra no. La Terra és el planeta més divertit, entre cometes, del sistema solar. Aquí tenim la gran taca fosca de Neptú, amb detall, que ja no hi és una mena de cicló, una mena d'huracà, igual que la taca vermella de Júpiter, unes altres tempestes, però ja veieu que són molt difuminades. Per cert, a Neptú bufen vents de 2.200 km per hora. 2.200 km per hora els vents de Neptú. Núvols a gran alçada, tot això no ho tindríem si no fos la Voyager, Voyager 2. I anem als satèl·lits. 14 satèl·lits. Neptú té actualment 14 satèl·lits. I a mi el que em va causar molta curiositat és la distància. Fixeu-vos la distància. Rècord de distància. El 14. Ara, això està malament. Em sembla que falten 3 xifres. 49 milions de quilòmetres. El 13, 48 milions de quilòmetres. 48 milions de quilòmetres del planeta. Després, el 8 és el gran satèl·lit, que és el que ens hi entretindrem una mica, que és Tritón. Tritón és un satèl·lit bastant similar a la nostra Lluna. Bastant similar a la nostra Lluna. Aquí tenim la distribució dels satèl·lits, més o menys per les òrbites. La comparació entre el gran satèl·lit Tritón de Júpiter, la nostra Lluna, i la nostra Terra. Aquí tenim el satèl·lit Tritón, que té 2.700 quilòmetres. Aquí m'agradaria que veiéssiu, amb aquesta m'agradaria que veiéssiu una cosa que el va sorprendre moltíssim, sobretot els geòlegs, climatòlegs, que estudiaven les imatges que arribaven. Núvols a Tritón. Estem parlant de 4.500 milions de quilòmetres. I s'hi va veure núvols. Veieu, allò no és un defecte de la imatge, són núvols de veritat. Són núvols de nitrogen. Ara aquí hi ha un altre vídeo, però no es veurà, que és un geyser. A veure si es veu. Això és una reproducció més o menys fiable. Doncs mira, no. Un geyser de nitrogen que surt de sota la... no té atmosfera, per tant surt, però fixeu-vos quin efecte tan curiós, això, veieu? Amb la rotació del satèl·lit, el núvol quan arriba a certa alçada se'n va, el núvol d'aerosol de nitrogen. Això és un dibuix, evidentment. Hi ha molt bons dibuixants. Nosaltres a la Societat Astronòmica en tenim un, de molt bon dibuixant. I un senyor que es diu Walter Myers, que fa dibuixos emparant-se amb totes les dades científiques que té, fa dibuixos molt, molt versemblants
A mi m'agrada molt. Aquest seria un possible aspecte d'un tros de superfície de Triton i allò és el Sol. Un altre dibuix de la superfície de Triton amb Neptú, un dels satèl·lits petits, Proteus, que això té uns 100 i 200 quilòmetres de diàmetre. Aquí tenim els tamanys comparats, perquè sempre va bé comparar la nostra Lluna, Triton, Proteus i Nàiade. Proteus també amb Neptú, i aquesta és una imatge que li vam fer. Aquesta imatge no sé si té molt valor científic, però té un valor emotiu i romàntic. És l'última imatge que es va fer de la parella Neptú-Triton quan la nau ja s'allunyava el 26 d'agost del 89. Es va girar, va fer aquesta imatge tan bonica, tan simple però bonica en la seva simplicitat, el gran Neptú i Triton. Bueno, i després què? 1990, 14 de febrer, Sant Valentí, de 1990, el Carl Sagan va aconseguir que els científics de la Voyager li fessin tombar-se a la nau i fer aquesta foto. Nosaltres, aquesta foto és una foto que és una de les fotos preferides també d'un bon amic que es diu Quique Herrero, un doctor en astrofísica, i la Terra és aquí, dintre d'aquest cercle blanc, no sé si l'aprecieu. Hi ha un puntet blanc. Aquí estem nosaltres. No nosaltres, no, tot el món està aquí. I aquests, com que era una foto tan difícil i llarga de fer, aquí tenim Neptú, aquí tenim Urà, Saturn, Júpiter, la Terra, així és com quan es va girar, tots els planetes estaven col·locats en aquestes posicions. I bé, ara ja han passat Neptú, ja acabem, ara ja acabem. La Voyager 1 i la Voyager 2, avui 30 d'octubre del 2019 a les 00, o sigui, aquesta mitjanit passada, he capturat aquesta... Hi ha un comptador, hi ha un calendari, un rellotge que et va dient on és la nau, on són les naus. Les últimes files són les importants. Mireu, la Voyager 1 està a 22.038 milions de quilòmetres, ara, funcionant. La velocitat respecte del Sol és d'uns 17 quilòmetres per segon, la Voyager 2, 15,3. El temps llum, que això sí que és massacrador i definitiu, el temps llum, 20 hores i 16 hores. Vol dir que quan ens envia informació, la informació quan arriba vol dir que fa 20 hores que ha sortit d'allà. I quan li enviem l'agraïment de la informació, o l'ok, tarda 20 hores en arribar a la nau. Les naus més o menys, ara, això és un dibuix, evidentment, estan per aquí, i aquesta. Aquesta és una imatge... Mireu, Voyager 1, Voyager 2 estan, si fa no fa, al mateix lloc. El Sol, Mercuri, Venus, la Terra, Mart, Júpiter, Saturn... Veieu que a la Terra hi ha un 1 a sota? Això vol dir una unitat astronòmica, 150 milions. Veieu que Saturn està a 10? Veieu que ara la Voyager 1, si fa no fa, això em sembla que l'any 2012 o por ahí, estava a 100 unitats astronòmiques. Doncs bé, el sistema solar s'acaba a les 100.000 unitats astronòmiques. I Alfa del Centauri i una altra estrella estan a partir d'1 milió d'unitats astronòmiques. Demolidor, La Voyager encara li queda... O sigui, amb 40 anys ha fet 100 unitats astronòmiques.
en 40 anys. Un simple càlcul. Si en 40, una regla de 3, si en 40 anys n'ha fet 100, quan li falta pels 1.000? No hi serem, Aquesta nau s'apagarà, està calculat, perquè com que es veu que li posen, la fan durar el màxim possible, es calcula que més o menys s'apagarà el 2025, entre el 2025 i el 2030 estalviant molt, i aquí estem. Moltes gràcies. I si ara teniu preguntes o que jo pugui contestar. Ha quedat tot claríssim? Que bé. Pregunta l'Anna. Per trencar el gel. Gràcies per aquesta interessantíssima conferència. Jo et volia preguntar, tot això es fa... Hi ha una raó econòmica darrere de tot això? Hi ha una raó de que algun dia potser no hi podrem viure en aquest planeta? O és la ciència per la ciència pel coneixement pur i dur? Hi ha un perquè de tota aquesta... La NASA té tota una divisió en forma de pàgina web i també, però té una gran quantitat de gent treballant-hi amb una cosa que en diuen spin-off. Spin-off vol dir l'aprofitament, perquè als Estats Units són molt curosos amb que les coses serveixin per alguna cosa. I tot els... A part de la ciència pura, perquè si dius, bé, les investigacions, per exemple, en matemàtica abstracta, potser algun dia tindran una solució, però de vegades una cosa que dius no serveix per res, després, al cap d'anys, li trobes una aplicació que ni tu esperaves que pogués tenir. De la mateixa manera que jo vaig aprendre coses a la carrera que no sabia per què ho aprenia, i al cap de 20 anys vaig saber que un dia a la facultat em van ensenyar les equacions del projecte Apollo. Me les van ensenyar, les va portar amb una carpeta de pell forrada el professor Jaume Llibre. Les va portar. Doncs, respecte a això de l'aprofitament, no només quan nosaltres estudiem les atmosferes dels planetes gegants del sistema solar, aprenem coses sobre com va ser el sistema solar primitiu, perquè allà els planetes gegants és un lloc molt actual, cada vegada més quiet i cada vegada més és com un reservori de memòria del que va passar antigament. I això és molt important perquè conèixer els nostres orígens és una de les coses, conèixer com va començar tot és una de les coses més importants del nostre coneixement del món. I conèixer, per exemple, ara que dius això, a Europa, ara ja hi ha un projecte destinat, o sigui, el projecte ja hi és com a mínim al cap de moltes persones i sobre el paper, que és el més barat, per construir un submarí que s'endinsi en l'oceà d'Europa, que perfori el gel i comenci a navegar per l'aigua líquida salada que hi ha sota. Això no es podria fer sense les dades aportades pel Voyager, no es podria fer. I, evidentment, sense l'entusiasme del doctor Oró, però no es podria fer. És un projecte que primer s'hi ha d'anar
amb una nau que doni voltes, després s'ha de portar un submarí petit que perfori i que ens expliqui el que hi ha a sota. Trobar una de les coses més importants de l'exploració científica és respondre a la pregunta de si com a vida estem sols. I jo crec que el Voyager serà un dels primers grans contribuents a això. Bona nit. Bona nit. Moltes gràcies pels que tenim una edat i estem ja desmemoriats, perquè en aquell temps, 30 anys, sentíem parlar del Voyager i per tant l'agraïment aquest de posar en valor, com has dit, una aventura espectacular. La pregunta és, la competència dels països, Estats Units, Xina, Europa, com està en aquest moment? Jo crec que la cooperació, més que la competència, és una cosa molt bona. Però, per desgràcia, hi ha més competència que cooperació actualment, jo crec. És a dir, hi ha un país, que és Xina, amb un tarannà hermètic, té un tarannà hermètic que no permet saber-se gran cosa. Dels èxits, una mica sí, i evidentment dels fracassos, no? Pel tarannà hermètic que té el país. Jo crec que estem una mica lluny encara d'aquella sèrie de ciència-ficció que molts coneixem, que és Star Trek. Star Trek té coses potents. Una de les coses que jo crec potents que té és que la nau l'ha fet tothom del planeta Terra, la nau Enterprise. I ara m'estic ficant en friquis, m'estic ficant en territori friqui. Però una de les coses que em va sobtar més d'aquella sèrie és que la nau l'havia construït tota la Federació Mundial de la Terra. Això és un objectiu que no sé si ho veurem, però actualment hi ha molta... A no ser que hi hagués una emergència mundial. Llavors potser sí que ens posaríem d'acord. Que haguéssim d'aturar o desviar o parar els peus amb una roca que vingués de l'espai i que amenacés la Terra seriosament, sens dubte els països es posarien d'acord. Mentre no passi això, ho dubto molt, perquè trobar quatre éssers vivents a sota d'un oceà a 800 milions de quilòmetres, no sé, per mi és molt important. I per molta gent també, però per la gran estructura econòmica mundial, ja no ho sé, si trobéssim éssers en forma de peix o de peixos abissals, com hi ha aquí a la Terra, més de 5.000 metres de profunditat del mar, potser tindria la seva importància, però no ens farien la competència de cap manera. O una civilització, això seria una emergència mundial, una civilització que ens amenacés de fora. Jo crec que de moment no. Hi ha més competència que cooperació actualment, per desgràcia. Si no, només cal veure la pel·lícula Gravity, no sé si l'heu vist, que ara hi ha una estació per aquí, una estació per allà, una estació xina, una estació americana, una estació... Així estem. Alguna altra pregunta? Bona tarda. Bona tarda. Hi ha gaires possibilitats de que les dues sondes Voyager impactin al núvol d'Oort? Sí. No, a veure, un núvol és un núvol. Un núvol és un núvol. Ara, es diu el núvol d'Oort perquè va ser predit per un astrònom holandès que es deia Jan Oort al segle XX i està molt, molt, molt lluny i impactar aquest núvol es calcula que és el reservori de les grans pluges de cometes que han vingut al sistema solar interior al llarg de la història de la Terra. Està molt lluny. Hem vist, si les Voyager no les aturen, sortiran cap a fora sense aturador i si arriben al núvol d'Oort, quan arribin,
no crec que trobin, perquè per molt que sembli el dibuix, és com el cinturó d'asteroides. No ens hem de fer la imatge en cap moment que el cinturó d'asteroides és un lloc on una nau has d'anar fent ral·li. No. El cinturó d'asteroides és un lloc on hi ha més pedres de lo normal, hi ha més objectes, però estan a, jo què sé, a 1 milió de quilòmetres quadrats un de l'altre, a 1 milió de quilòmetres de distància. Vull dir, és tan gran que no has de... Per la nau Galileu, quan va anar a Júpiter, quan va travessar el cinturó d'asteroides, la van desviar uns quants milions de quilòmetres per anar a buscar 2 asteroides i fotografiar-los de prop. No has d'anar fent així. On sí que potser hauries d'anar fent així és als anells de Saturn. Allà sí que hauries d'esquivar. Però el núvol d'Oort jo crec que deu ser una mena de cinturó principal d'asteroides, ningú ho sap, però allà estan. El núvol d'Oort no és un disc com sortia a la imatge, no és un disc, és una bola. Tot és en 3D, l'espai és en 3D, és una bola. Una bola, un cascarón en castellà diríem, fet de milions de cometes que estan allà i marquen una mica el límit gravitatori del sistema solar. Llavors, pot impactar? Sí. Sí, per què no? Es pot tocar la loteria, també? Sí. Pot ser, no és impossible. Més preguntes? Bé, primer de tot, moltes gràcies, Xep. Moltes gràcies. Una curiositat, les boies s'estan aturant, per lo que tu mateix has comentat. Sí, però estan com ho diria això, asintòtic, o sigui, estan en frenada molt lenta. Molt lenta. Però clar, pensem que ara estem parlant d'anys, Milers d'anys. I milers d'anys. Per desgràcia, si es paren o no, o si s'aturen o no, no ho sabrem mai. No ho sabrem, però sí que pot ser que tornin. Sí, milers i milers. Sí. Potser la Terra ja no hi serà. Estem oberts a això, però... Com un comet, què vols dir? Que torni i que ens la trobem una altra vegada. Algú, sí. Sí, si és que s'atura i torna, si és que no l'agafa algú abans. Que amb el missatge que porta, jo crec que estaria bé. Porta or massís i uns ordinadors, que no ho he dit, però la memòria màxima de l'ordinador que porta dintre és de 512K. No sé si sabeu què és això, els joves. 512K, amb això va fer 60.000 fotografies. Té mèrit, té molt mèrit. El dipòsit porta un dipòsit circular a dintre d'hidrazina, que és una gasolina absolutament tòxica, però superenergètica, i està buit. Aquest dipòsit està completament buit, o sigui que no pot tornar tampoc. No se li pot tornar perquè no se li pot manar que torni. Més preguntes? Doncs ja està. Moltíssimes gràcies a tots per la paciència. Abans de marxar, recordar les xerrades que tenim dins del mateix cicle. El dilluns dia 11 és aquella dedicada, sabeu que enguany és l'any Margalef, aquest gran científic, ecòleg, biòleg, que va ser jornada, llavors se va traslladar el dilluns dia 11, està penjat a la web de l'IEI, però no als targetons, que té una altra, té la data aquella que es va haver de modificar, i dimecres que ve tenim el doctor Esquerra, que ens parlarà de l'ELA i les malalties neurodegeneratives. I per últim quedarà una tercera conferència, que serà l'altre dimecres, que serà Maite López, sobre enginyeria artificial. Ho dic també per al públic més jove, que potser és del vostre interès d'estudis futurs, pot poder obrir el camp de la mirada. Molt bé. Gràcies, Josep. Gràcies. Oh.